El que hem fet nosaltres aquí a la unitat d'Alzheimer de l'Hospital Clínic és implementar una tècnica especial de resonància magnètica per visualitzar una àrea del cervell que és molt petita, que es diu locus ceruleus i que està al tronc cerebral. Aquesta és una tècnica que actualment no s'utilitza pel diagnòstic, només per recerca, però que en un futur podria tenir implicacions diagnòstiques. A més, el que hem vist és que la degeneració, el fet que aquest nucli s'afecti, s'associa a símptomes neuropsiquiàtrics, que són ansietat, depressió, agitació, irritabilitat, en persones en fases inicials de la malaltia. I que, a més, aquelles persones que tenen més símptomes d'aquests, que són sobretot persones amb un Alzheimer d'inici precoç, és a dir, aquells que comencen abans dels 65 anys, tenen més degeneració d'aquest nucli. Per tant, ens reforça el fet que aquest nucli contribueix a aquests símptomes. Actualment, aquesta seqüència de resonància magnètica està en fase experimental, de recerca, no s'utilitza com a biomarcador diagnòstic, però s'està estudiant, tant aquí com a l'Hospital Clínic, com a altres grups internacionals, quines serien les possibles implicacions a nivell diagnòstic en el futur.